El Col·legi Sagrat Cor posa davant de càmera per una bona causa. Es pot ser solidari de moltes maneres i una de les més originals i que més de moda està és fer un calendari. Així ho varen decidir els alumnes de tercer i quart d'ESO del Col·legi Sagrat Cor. Allò que recaptin anirà destinat a un projecte a l'Argentina. Aconseguir els fons necessaris per a la construcció d'un centre missioner en el barri 22 d'Enero de la ciutat de Vita, a l'Argentina, és el projecte que té previst dur endavant l'ONG Misiones Sagrados Corazones. Per això va demanar la col·laboració dels alumnes de tercer i quart d'ESO del Col·legi Sagrat Cor de Palma i junts confeccionaren un calendari solidari. La confecció del calendari ha estat patrocinada per l'obra social La Caixa i la Delegació de Missions del Bisbat de Mallorca, el que suposa un gran ajut, ja que d'aquesta manera els beneficis de les vendes aniran íntegrament al projecte solidari. Tots el que volem és fomentar aquest esperit de col·laboració, d'implicació en iniciatives que permetin millorar el nostre món i millorar la vida, sobretot, dels més desvalguts, que, com sabeu, d'entre els pobres, els més desvalguts són els infants que viuen en pobresa. Jo penso que, encara que vosaltres vos penseu que feis poquetes coses, jo crec que heu d'estar ben convençuts de que per molt poc que feis és molt en aquests països. El centre durà el nom del pare Pere Riera, missioner dels Sagrats Cors, que treballà molts anys en el barri i que morí sobtadament fa uns mesos. Un centre on s'anuncia l'Evangeli, però un centre també on se va creant solidaritat. Un centre on es fa obra social, un centre on s'ajunten cooperatives del barri, un centre on se donen reforços alimentaris. Els joves models s'ho passaren d'allò més bé durant la sessió fotogràfica, més quan sabien quina era la causa del que estaven fent. Pues mos varen fer fotos i vàrem agafar els blocs i mos varen dir ara heu de somriure, ara... Ens varen donar una pulsera. Aquesta pulsera ens la varen donar perquè hi ha un ladrillo a la pulsera i el calendari és per ladrillo solidario i representa el ladrillo per construir el centre missioner de Buenos Aires. El calendari es troba a la venda a un preu de 5 euros i el podeu trobar a la llibreria de Sant Pau, al Col·legi Sagrat Cor i a la Casa de l'Església a Palma.